L'Oktoberfest, la fira de la cervesa nascuda a Alemanya però que aquests darrers anys s'ha exportat a les Illes, tindrà enguany una cloenda ben especial a Sant Lluís, on a diferència d'altres municipis és l'Ajuntament qui organitza aquesta fira. Los Secretos, la mítica banda madrilenya de germans Urquijo, que es va donar a conèixer durant la movida dels anys 80, oferirà un concert gratuït al passeig de Serenal de Punta Prima dissabte dia 14 d'octubre. Serà gratuït per tothom, llevat de les 300 persones que vulguin accedir a la zona VIP per veure aquest concert de més a prop. La contractació del grup ha suposat un desemborsament públic de 17.000 euros que financia íntegrament la Fundació Foment del Turisme de Menorca.